Hola, soc la Montserrat Ribera, la directora de l'Agència Catalana del Consum. En primer lloc, volia agrair-vos el fet que des de l'Agència Catalana de Consum, l'organisme encarregat de la Generalitat de Catalunya per fer les polítiques de consum catalanes, doncs pogués participar d'aquesta campanya amb el Col·legi de Disseny Gràfic de Catalunya. En segon lloc, m'agradaria posar en valor aquesta mirada femenina dins del disseny gràfic, que segurament ja ho porta uns anys avançant, però que és molt important perquè hi hagi totes les mirades, la masculina, la femenina, altres que puguin sorgir, perquè el consum, de fet, el fa tothom, totes les persones, un dia o altre, d'una forma o altra, consumeixen. Per tant, tenir aquesta mirada femenina en el disseny, que afecta moltíssim en el consum, després en parlaré, creiem que és molt important. I en tercer lloc, m'agradaria ressaltar aquesta importància que té el disseny en el consum. De fet, el disseny gràfic en tot el que és publicitat, amb tot el que és packaging, etc., influeix moltíssim amb les decisions de compra de les persones. I tothom ho sap, la publicitat influeix moltíssim. I crec que és hora de trencar certs estereotips, de mostrar les dones tal com són, les maques, les lletges, les grans, les baixetes, etc., tot el tipus de dones, però també és molt important trencar aquests estereotips que dèiem de consum. Per exemple, abans, fa uns anys, la dona habitualment se l'encasillava amb productes a dins de la publicitat, etc., amb la compra de productes per la casa, productes per la neteja, productes o serveis per tenir cura de les persones. A dia d'avui això ja no és així i les decisions de compra han canviat i tant els homes com les dones tenen les mateixes decisions de compres. Veiem homes comprant productes de neteges i veiem dones comprant cotxes o contractant un servei bancari. Per tant, com que tot això ha canviat i aquesta mirada ha canviat afortunadament, és molt important que tot el que es pugui portar des del col·legi i des d'aquesta mirada femenina i de gènere, trencant estereotips, arribi a tothom. En aquest sentit, moltíssimes gràcies per aquesta feina que feu i posar-vos a la vostra disposició per tot allò que calgui. Gràcies. Des de l'Institut Català de les Dones felicitem el Col·legi de Disseny Gràfic per la iniciativa d'aprofundir en el tema del disseny i les dones. Ben segur que aquesta iniciativa no és aliena al fet que el col·legi en aquests moments té una junta gairebé paritària i una degana. Hem de recordar que la història durant molts anys ha estat escrita pels homes, des d'una perspectiva androcèntrica. Per l'androcentrisme, la dona no existeix, no se la té en compte. Aquesta és una realitat que hem de transformar i superar. No s'ha comptat amb el coneixement i la visió de la vida i la societat que tenim les dones. S'han invisibilitzat les dones que, malgrat no tenir-ho fàcil, van poder aportar i brillar. Ens falta per tot arreu la visió i les aportacions de la meitat de la població, les dones, les invisibles. Les dones som a tots els àmbits de la vida social i pública, però sovint sentim que ens manquen models, referents i avantpassades. Ens manca genealogia. Esperem que en el vostre col·legi endegueu iniciatives per avançar en la igualtat efectiva de dones i homes i que les diferències entre dones i homes no esdevinguin desigualtats. La comunicació visual és un llenguatge imprescindible per aconseguir aquest objectiu. Només si tenim imaginaris igualitaris podrem arribar a la igualtat. Visibilitzar les dissenyadores i les seves aportacions encara és un reconeixement necessari. La societat ha de conèixer el seu paper actiu i creatiu i recuperar la genealogia femenina que ens manca en aquesta professió. No hi ha cap altre dret humà que s'incompleixi tant a tot el món com el dret a la igualtat efectiva de dones i homes. A Catalunya, tots els agents socials hem de fer que la igualtat efectiva de dones i homes sigui una realitat. Esperem la complicitat del col·legi en aquest camí. Les veus, els talents de les dones, són un valuós tresor del qual cap àmbit no en pot prescindir. Fer-ho és perdre el 50% del talent del món. És perdre tot allò que guanyem amb la incorporació de mirades diverses. Incorporar les dones és sumar, és innovar, és modernitat.
valors imprescindibles en la societat i les organitzacions actuals. Jo us emplaço a fer les transformacions que calguin per reivindicar els vostres drets i que llueixi el vostre talent que tanta falta ens fa. Lluiteu per la vostra visibilitat. És el vostre dret. Des de l'Institut Català de les Dones serem al vostre costat. Soc Maria Àngels Cabré, escriptora i directora de l'Observatori Cultural de Gènere. Els missatges construeixen realitats i les imatges també són missatges. Hem de pensar que les dones històricament no ens hem sentit interpel·lades per les imatges que suposadament ens havien d'interpel·lar. Pensem, per exemple, en els passos de vianants, on les dones no hem estat fins ara representades. De la mateixa manera que som allò que mengem, som allò que veiem. De manera que toca canviar la comunicació visual, no? Són temps de feminisme, són temps d'igualtat de gènere, són temps de pluralitat, de diversitat, i toca incloure aquesta diversitat, aquesta pluralitat, aquesta mirada de gènere també en la comunicació visual, perquè les dones finalment ens sentim interpel·lades per totes aquelles imatges, per tots aquells inputs que suposadament ens estan interpel·lant i que històricament no hem sentit que ens cridaven a nosaltres. O sigui que per una nova visió de gènere en la comunicació visual, posem-nos tots les piles per la igualtat. Jina langu ni Lynn Atieno kutoka Nairobi, Kenya. Mimi ni mchoraji wa kibinafsi na mbuni na nimekuwa nikieleza kitaalam kwa miaka 2, lakini nikichora kwa karibu miaka 20. Kulingana na utafiti wa 2019 kutoka Design Museum ya United Kingdom, ni mmoja tu kati ya wabunifu 5 wanaofanya kazi ni wanawake. Kuna usawa wazi wa kijinsia katika tasnia ya kubuni katika nchi nyingi, lakini katika miaka ya hivi karibuni, wanawake wanachukua majukumu zaidi ya usanifu na hata nafasi za uongozi. Waumbaji wa wanawake hutofautiana na wabunifu wa kiume kwa njia wanayoitikia uzoefu katika uwanja wao wa kazi na kufanya mawasiliano yao kuwa na ufanisi zaidi kupitia muundo wao. Mwishowe, kuna uwezekano wa mabadiliko chanya katika tasnia ya usanifu wakati wanawake zaidi wanahusika katika majukumu ya kubuni ulimwenguni kote. Dones. Visibilitat. Llibertat. Igualtat. Completa. Impuls. Sense límits. Sense límits. No estàs sola. No estàs sola. Actua. Tenim drets. Tenim drets. Lliures. Dissenya. Dones creadores. Dissenya. Dones. En femení.
Me llamo Inara y soy diseñadora e ilustradora freelance desde hace 10 años. De manera personal, utilizo la ilustración para dar mi punto de vista de lo que ocurre a mi alrededor. Sin embargo, como profesional, intento incluir en los proyectos con clientes mujeres de todo tipo, independientemente de su cuerpo o del color de su piel. Creo que si en la publicidad, en el cine o en los libros los personajes más interesantes son representados por hombres, y si hay mujeres que juegan un rol muy concreto, el resto de mujeres dejamos de estar representadas. Desde la política se cambian las leyes, pero para que haya un cambio real en la sociedad tenemos que normalizar nuestro papel en ella. Y nosotras, como profesionales del diseño, podemos aportar nuestro granito de arena. Por lo tanto, aprovechemos nuestras propias herramientas para que nuestra voz se escuche i se tenga en cuenta. Hola, em dic Georgina Soleil i vull participar a la campanya del 8 de març. Soc estudiant d'últim curs de gràfica publicitària a l'Escola Illa de Sabadell i us vull compartir la meva reflexió envers el disseny. Crec en el disseny com l'eina més poderosa que ha rebut la humanitat. Soc estudiant que, amb aquest espai, treballo en diversos àmbits, abarcant des de la fotografia al dibuix, l'escriptura, el vídeo, etc. Crec en el disseny per a poder transmetre missatges i emocions, sobretot per aplicar-los a aquelles empreses, productes i projectes que són de caire social, amb esperit crític, humà i real. Aquest 2021, aquest 8M, vull fer èmfasi a la sexualitat de la dona. L'eslògan "Allibera't, gaudeix-te, gaudeix" és una frase d'empoderament que busca constatar la importància de revertir la situació d'estandardització de la sexualitat, trencar amb la discriminació envers aquesta i connectar cadascuna de les dones amb la seva sexualitat. Дизайн делает мир волшебнее. Он удивляет, привлекает и будоражит. Я бы не делила дизайн на женский и мужской, хотя, безусловно, они разные. Я бы делила на умный и красивый, и нет. Конечно, всегда и везде выделяется микс красоты и смысла. Он привлекает, трогает, не оставляет равнодушным. Дизайн — это открытие каждый день чего-то нового. Hola, hola. Hey, ¿qué más? Hola. Hola. Torquia.